jo abric i tanca. Però llavors he de saber si he d'anar superràpid al principi. No. Això representa sang. Si tu estàs i la Sílvia ve per aquí, se't veurà tu a través del contrallum. Això és com si diu això, l'empresari. El David ha agafat com a punt de partida el teorema Pasolini i també les tesis sobre la filosofia de la història de Benjamin. I la idea central de Benjamin en relació al Messies és que el Messies pot entrar per una porta petita en qualsevol moment. Per tant, no val amb saber que el Messies hi ha arribat i que per tant ens podem oblidar d'ell, sinó que en realitat el que hem d'estar és desenvolupant una activitat crítica contínuament. Crisis econòmiques, capitalisme. L'obra és un ritual d'espera a que vingui el Messies, evidentment en clau teatral i amb una mica d'ironia. I per tant el que comencem és endinsant-nos en les catacumbes d'aquest teatre per anar a descobrir que la sala petita no és sinó una mena de búnquer dins de les catacumbes d'aquest teatre i que ens tanquem tots allà i allà podem intentar veure si el Messies arriba o no arriba i a veure què passa. Et voldria preguntar si tu tens realment ganes de sortir. Si voleu veure si arriba o no arriba, vindreu i segurament vindrà o no vindrà cada dia d'una manera diferent.